Molt bones, amics, com esteu? Avui us proposo de fer un llenguador. És un peix que sol agradar, és un peix de carn blanca, és un peix molt suau, però molt agraït. També us recomano que, si el podeu comprar fresc, cap problema, però de congelats n'hi ha de molt bona qualitat. Aquí el peixater ens ha deixat el llenguado sense el cap, ens hi faltaria el tros del cap. Ens ha tret les tripes que venen cap aquí dins. Té una tripa relativament petita. De cada llenguado en traurem uns 4 filets, 2 per cada banda. El farem arrebossat amb farina, per suposat, amb ou batut que tenim aquí, arrebossat amb civada. Una manera potser més saludable de rebossar-lo. El que farem serà fer una espècie de salsa tàrtara, però en vez de fer-la amb maionesa la farem amb iogurt, sense sucre, molt important, amb els encurtits com les tàperes, com els cogombrets. En aquest cas li ficarem unes llàgrimes de faves, una miqueta de julivert, una miqueta de cebollino també picadet, i un ou dur que estic acabant de coure, li posarem un punt de sal, una mica de ratlladura de llima i una mica de suc de llimona. Ens donarà un sabor força interessant per acompanyar el nostre llenguado. Emplatar-la amb un plató, amb aquesta salsa de tomata, l'acompanyarem perquè tingui una miqueta de salsa. Tant parlar i tant presentar-vos els productes, si ens hi posem, perquè amb 2 fogons hem d'anar per feina. Som-hi! Bueno, doncs ara el que farem serà deixar els nostres filets de llenguado ja rebossats amb una miqueta de farina que farem servir, la civada, i us ho poso així per ordre perquè ho tingueu clar. Me'n recordo això quan estàvem a l'escola, que la gent quan començàvem a rebossar a vegades començàvem al revés. I a vegades no es quallava i no s'enganxava res. I el professor de cuina que teníem en aquell moment, el gran senyor Noguera, ens feia fer copiar, un típic copiar 100 vegades, farina, ou per ratllat, farina, ou per ratllat, farina, ou per ratllat, i ara, pum, ho tenim de memòria ja, i a vegades te'n recordes aquestes coses, són anècdotes, finalment. Una miqueta de sal, els assalarem, amb flor de sal, una sal molt fina, que ens deixarà un cruixent elegant, li diria jo. Ficarem una miqueta de pebre. Si tenim pebre blanc, millor, perquè així no ens quedaria tacat. Però bueno, tampoc n'hi posem tant. Ho farinarem. I hem de treure una mica l'excés de farina i ho passem per l'ou. I acabarem per cereals de civada. Farem la prova, farem 2 filets, els farem fregits amb una paella amb oli, i els altres 2 filets els farem al forn, amb una temperatura d'uns 180 graus. És més que res perquè veiem una miqueta la diferència de fregir o coure'ls al forn. Anem a fer l'altre, i mentrestant jo vaig fent. Vaig rebossant. Apa, a punt. Doncs ja veieu, aquí ja els tenim a punt per fregir. 2 els prepararem per ficar-los al forn. Una mica d'oli. I aquests 2 els deixarem aquí, però després amb una paella amb una miqueta d'oli, que la podem deixar a punt. Vaig a mirar si, de moment, està el forn ben calent. Els hi posarem 7-8 minuts, quan tingui l'agulla als 8 minuts, i els traurem. Doncs bueno, anem a fer el que és la salsa del iogurt amb els encurtits. Iogurt grec, amb ales, iogurt natural, però sobretot que no estigui perfumat, que no tingui sucre. Abocar el iogurt. Ficar una miqueta de pebre. Veieu raro, no? Ficar pebre i sal i aquestes coses amb un iogurt, però el gust és trencador, us agradarà. Un quart de llimona, diria jo. Ni això, la meitat del quart. En aquest cas tenim ou dur, una mica de ratlladura de llima, una mica de cebollino, unes fulletes de julivert, que també el picarem, aquest cogombret, unes quantes tàperes. En aquest cas, llàgrimes de faves, confitades amb oli, sense pell. Ja. Picarem el cogombre cap dins la llima. Això que els microplanes van molt bé perquè et donen una ratlladura realment fina i molt precisa. Picar el porradell, el cebollino, porradell en català, el cebollino, A vegades no sabem com es diu el cebollino, la ciboleta, que et diuen els francesos. Ara aquestes herbes, quan estaven molt fresques, puja l'olor, és brutal. Després ja ho barrejarem tot, El julivert, el prensem ben prensadet, i som-hi a picar-lo. La tija no la volem. I ara, finalment, una mica d'ou dur. Aquest el reservarem
però després sí l'utilitzem per decorar o alguna cosa així. I ara anem a ficar-la al punt. Sal d'on hi hem posat, l'aprofitarem ara. La flor de sal ens va molt bé. Per mi està al meu gust. I ara, mentrestant, posarem aquesta paella aquí, on li ficarem oli d'oliva també. Hem de fregir aquí, no hem de saltejar. O sigui, ha d'haver oli i ha d'estar calent. Veieu? Cap allà. Per què? Perquè si esquitxa cap allà. Perquè si fa cap a mi, paf, em puc cremar. Perillós. Per seguretat, sempre cap allà. No l'hem de deixar dins de l'oli, l'hem de deixar suaument. Som-hi. Aquests ja els traurem del forn. D'altra banda anirem a volta. Vale, aquest color és més maco, m'agrada més. I ara els reservem aquí per començar-los a ficar. Veieu quin color? Rosadet, vigilar de no cremar el que és el cereal. La cocció ja la tindrem ja quasi ja feta. Apa-la. Veieu la diferència entre fer-lo al forn i fer-lo fregir. I ara és quan li ficarem la imaginació per emplatar els nostres filets de llenguado. Som-hi. La salsa de tomàquet, que tenim a punt. Posarem una miqueta de crema de iogurt i pels qui no els agradi en excés o tinguin reticència, els hi podem ficar amb una salsera a part. Aquí tenim 4 favetes que encara utilitzarem per acabar de decorar. Posarem un filet de cada, perquè així tindrem la diferència. Ara amb una miqueta de flor de sal li ficarem pel damunt per acabar de... Però abans l'acabarem amb una miqueta d'ou. Bueno, amics, espero que aquest plat llaminer, saludable, us hagi agradat. És una manera de fer el licuado. El podríem utilitzar un altre tipus de cereal o simplement per ratllat, per fer una milanesa. Amics, vaig a veure si trobo el Pablo per a veure què m'aconsegui com a vi, o com a cava, o com a xampany. El jefe és el que em dirà, per acompanyar-nos a aquest llenguado. Fins aviat. Uau, Pablo, benvingut de nou, amic meu. Molt bones. Molt bones. Avui vestit per l'ocasió, eh? Bé, que això, i tu no saps... I t'agrada. I ja t'agrada. Et diré que és un dels xampanys, que no sóc molt xampanyero, però és un dels xampanys que més m'agrada. Per mi, la Casa Bollinger és de les cases top de xampany. Provarem avui l'especial Cuvée, que és un xampany que està fet, com tu saps, la Casa Bollinger treballa molt més a nivell de Pinot Noir, a nivell de cepage, de raïm, diguéssim. A mi és una de les cases que més m'agrada, de totes, de la xampanya, i de fet era el xampany que prenia el James Bond. Carai, doncs pot ser per això, perquè també sóc un gran fan del 007, jo. Crec que marida també amb nosaltres, aquest tipus de xampany. Doncs vinga, prova'l. I amb la recepta d'avui, fantàstic, eh? Fantàstic, perquè amb aquests tocs que tenen a brioixeria i tot, lligarem molt bé amb aquest llenguado. Doncs escolta, moltes gràcies. Que sàpigues que avui ens l'acabarem. I el llenguado també. Les dues coses. Moltes gràcies, Pablo. A tu. Fins aviat. Escolteu, ens veiem al pròxim programa. Adéu. Amb 2 fogons. Adéu. Recordeu que per fer aquests filets de llenguado rebossats amb cereals, salsa de iogurts amb encurtits, precisarem de 4 llenguados sencers per després fer en filets, flocs de civada, 3 ous batuts, 200 grams de farina de blat de moro, salsa vizcaïna, sal i pebre blanc, un iogurt grec sense sucre, 3 cullerades de tàperes, 200 grams de cogombrets amb vinagre, julivert picat, porradell picat, suc de mitja llimona, ratlladura de llimona i de llima, oli d'oliva i unes favetes amb llàgrimes. Amics, amb 2 fogons, fins a la propera. D'esqueroles i de cireres, tots en tenim plens els camions. Aprofitem el moment oportú per omplir la platja del Mercat Comú. Agua celera que ve la Junquera, senyal de frontera que s'ha de...